I senyors, ve el Jordi Roure, que és tot un pal de paller, com sempre ordenat i pulcre, i tenint clar què s'ha de fer. Primer el Jordi la trepa, però amb la dissolució del grup de folk fa els baldufes, després ara va de bo. Amb el tercer traset busca cançons, danses i instruments i ho difonen al directe i fent enregistrament. Ha complert l'objectiu bàsic, es desfà el tercer traset i busca jugar amb melodies dels Pirineus i Baget. L'enganxa el tradicionario en aquest moment precis i s'inventa a correcuita un nom mig de compromís. Lúdic folk, que és la proposta d'acordió i violí, que treballa un repertori que ja està a punt d'oferir. Però el violí, ai, els músics, fot el camp dies abans i ja tens el Jordi Roure, que queda per vestir sants. El concert no pogué fer-lo per falta de personal, només va tocar una mica l'últim dia al ball final. I ara aquí avui reprèn l'oferta amb el mateix nom d'abans, Lúdic folk, i ho fa amb dos temes, pirinencs i vegetans. Serà un xotis i un baljota, uns ritmes força festius. L'acompanyarà el saxo en Josep Molí Riu. Lúdic folk!